Per als més menuts, recursos educatius, webs, jocs, contes i activitats interactives. Aprendemos en casa. Televisió Espanyola llança des d'aquest dilluns 23 de març un programa per a estudiants de 6 a 16 anys, espai matinal en col·laboració amb el Ministeri d'Educació i Formació Professional, 5 hores diàries de formació en els matins de Clan i la 2, assignatures com lògica i matemàtiques, llengua i idiomes, ciències naturals i socials i educació física i artística. "3-2-1 Eduacción" és una programació per a reforçar les competències educatives en diferents matèries i per a totes les edats, guies pedagògiques per a descarregar i material educatiu destinat a mestres, alumnes i pares. L'Agència Espacial Europea ens oferta recursos i activitats gratuïtes sobre l'univers i altres temes relacionats amb l'exploració espacial. Laconic.com es proporciona un catàleg de 100 contes curts escrits per novel·listes de l'època. I per últim, Santillana es deixa la plataforma oberta amb recursos educatius d'aula.